Hola, soc Elena i vaig explicar que és una palanca de primer ordre, com per exemple el balancí. Ací dalt tenim el punt de suport. I ací tenim, per exemple, a Carla Hola. I a Paula. Hola. I són alternativament la força i la resistència. Per exemple, quan Paula puja és la resistència i quan baixa és la força. I quan Carla puja és la resistència i quan baixa és la força. Hola, sóc Paula i vaig a presentar-vos a les meves amigues Elena i Carla. Hola. Se n'anem de compres i per això anem a pillar un carro de segon gènere que en les rodes tenim el punt de suport. Enclavem els aliments tenint la resistència i en agafem tenim la força. Així que se n'anem de compres. Adeu. Hola, sóc Carla i així estan les meves amigues Paula i Elena. Hola. Que se n'anem al futbol a animar el nostre equip al Collà i tenim que dur una bandera per animar el nostre equip. És una palanca de tercer gènere. I així està el punt de suport. En jo agafe està la força i això és la bandera és la resistència. Així que se n'anem amb les meves amigues a animar el nostre equip. Deportivo, deportivo. Hola, sóc Elena. Hola, sóc Paula. Esperem que vos hagi agradat el nostre vídeo. Adeu. Adeu. Adeu.